Molt bé! Nerviosos o què? Home, dijous de Sant Valentí. Ai. Maco del Que cap. bonito, eh? És demà Sant Valentí! No, és avui... És avui, Joan. Bueno, Entén-me. No, però per mi no tinc res preparat, tu. Clar, tu tens parella i no et et preparat queden res. unes hores. No, jo faig la típica. Sant Valentí és per castellans, Sant Jordi. Sant Jordi, molt bé, molt bé. I si no, també, el capitalisme, quina merda, jo cada dia. Tu, Abraham... Jo l'he celebrat ahir. El dilluns. No, bueno, sabem que el ja. Joan té parella. Tu, Abraham, tens parella o pagues? No, tu pregunta-li a la teva mare, és ella que t'ho ha d'explicar. Vale, sempre. perfecte. Doncs ara sí, comença la conquesta. Aquí comença La Conquesta, amb Sir Joan, Abraham Orriols i Guillem Estadella. Que preparat i que bé! No s'ha notat. Ha quedat molt natural això, eh? No s'ha notat. Bon dia, bon migdia, bona nit i benvinguts a La Conquesta, aquest espai radiofònic on no rebre cap denúncia és el nostre primer objectiu. De moment ho estem aconseguint. 16 programes i ningú ha volgut matar-nos ni coses rares. I potser us voldré denunciar jo perquè ens hem precipitat moltíssim venint aquí fora perquè és que fot fred. Vull dir, no estem a primavera encara. Què estem fent No, aquí? realment fa fred aquí Fa un fora, fred, però bueno, el bo d'avui és que tenim dos convidats. Tenim el Lil Moliner i l'Alfred Garcia. El fred, És que- molt és bé. que anava a dir- Aquest és d'un nivell alt, aquest acuit és d'un nivell bastant alt, eh? Anava a dir que l'Estella no porta, només porta aquesta camisa, Sí, però només és que porta porta una mata de pèl aquí, nen, que jo ho estic quedant... És que m'he quedat està enganxat. No, però és que si no, quan sempre es porta una samarreta a sota de la camisa, és una samarreta cutre, caminada Clar. de la caixa, tal, és sempre d'alguna camisa Exacte. popular. Normalment és la samarreta que s'utilitza per dormir, també. Exacte. Però bueno, aquesta setmana, com dèiem, s'ha celebrat a Sant Valentí, també el Dia Mundial de la Ràdio. Tranquils que no farem porno a la ràdio, que seria la barreja perfecta, però crec que no... Ah, bueno, no sé, com tu vulguis. Ja que hem vingut. Però bueno, la Conquesta, com bé sabeu, és filla de la ràdio. Poder no som el fill que estudia, el fill més bos. Possiblement som el fill que li costa. Som el fill tontet que té tota família. El del mig, el que El ningú del mig, estima. el que ningú estima. Vull dir, la Conquesta som fills de la ràdio, encara que ella no ho vulgui, i per això els he preparat un poema per la ràdio. Ai, nena. Sí, un poema. Mira, ponme la música, ets tan Carlos, ja polifacètic. veuràs. Amb Mira, música i tot. Música, ja veuràs. És una flauta japonesa, ja veuràs. Flauta... Ja veurà, Mira. Oh, ràdio. Aquesta setmana ha estat el teu dia. Sort que encara t'escolta Matia. Nosaltres som la Conquesta. Si vols, tira d'aquesta. Ojo, que el nivell de prosa és molt bo, eh? És que... Ets la veu en la foscor. Ets el gol d'Iniesta, narrat per Pujal. I, desgraciadament, també ets la Cope. Tranquil·la, que això t'ho perdonem. Però què ha rimat aquí? Res. Ni no, assonant, res. ni consonant, No, ni però res. jo dic frases, no preocupis. No, fes, tu tranquil. YouTube, iVoox, Spotify i Tinder. Tothom vol tindre't. Ara sí, no? De què? No! És que Oh, Tinder i Tinder és No, molt però- diferent, eh? Sona molt diferent, tio. Però que al final és el que molava. Jo no Mira, estic... al final és un millor. Gràcies, ràdio, i visca la conquesta! És que... Jo, conquesta. Llavors vull em dir, renyeu a mi perquè no treballo. Com a mínim no fots res. Tu fas el ridícul. Bueno, però entre poc i massa ja està bé això, ja faig alguna cosa, encara que sigui ridícul. Segueix-nos a Twitter, Instagram o pel carrer. @laconquesta. Bueno, ara sí, moment de parlar de les coses que poc se'n parlen. Abraham Orriols, aquesta setmana ve molt carregadeta i tu a part portes bona merda. Sí, a més porto bona merda i merda de la meva. Jo ja escombrant cap a casa porto una coseta de dues persones. La primera, sobretot, són dues persones de les que poc se'n parla. Se'n parlarà molt, però és que sempre serà poc. La primera, atenció, perquè us llegiré el titular amb el que es va tuitejar un vídeo que ara veurem, és de BTV, amics i amigues, no sé per què. Renoia. Diu, Josep Bou, no sé si sabeu qui és el Sí, el candidat a l'alcaldia del PP aquí a Barcelona. Molt bé, doncs Josep Bou dona 50 euros a 3 homes que dormien en un solar al portal de Santa Madrona i els demana, alerta, que no se'ls gastin en drogues. Molt bé, però mira si és Bravo. buena persona. Exacte. Home. Però és que el tio... Jo no sé si serà l'alcalde de tots els barcelonins, però el pare una mica sí. El pare tonto. Sí, para una mica de dir, no, però és que vull que mireu el vídeo perquè és Vale, com a veure. a molta pantomima. Aquí el tenim. Aquella vídeo i tot, nen. Mira que van encaputxats. Sí, i diu, fes-me un petó. Fes-me un petó. Hòstia. Però no sé qui té més coses dolentes, si el vagabundo o el bou, t'ho dic. Una cosa. És per a los tres, eh? Home, una mica rata només 50 Però euros, eh? atenen aquest moment, Escolteu ara.
En comida, tíos, y mierda de esta ni una, En comida, tíos. En mierda de estas, ninguna. No, però poder són bollicaos, el que es refereix molt bé aquí BTV, Has fotut Sí, que he falqueta. decidit tallar el vídeo amb el logo. Una cosa, però sobre que es veu moltíssim que he dit el que l'estigui gravant. Ningú l'està gravant, de casualitat. No, perquè... Graven com els hi donen una miqueta limosna aquests yonkings. Jonkins. I també et dic una cosa, si tu dones 50 euros i no han de ser per droga, doncs no els donis. Clar. És que m'estan emprenyant i tot. Gastar-te 50 euros per Dones res? sushi o un entrepà si vols que sigui en comida. Puto Clar. vago aquest, tio, jo no el votaré. Exacte. No, I només per això, no per l'ideari. No, No. I perquè no estic empadronat a Barcelona, però... Que si no... Mala gent ja... Però jo crec que ha fet bé aquest home. A mi em cau bé. O sigui, em cau bé. Bueno, has fet un poema lamentable, així que tampoc importa. Vale. l'opinió. Anem a per el següent vídeo. Sí, Bou realment és tan bo com a polític com a tu com a poeta. Ja. Diguem-li que és això. Bueno, No, almenys ell té pasta. Ojo que ha passat alguna aquí. i ha tirat una Trombòlico. cosa, Recauen trombòlico. les coses, No ha no passat importa, res, no no? És que avui importa. tenim una de tècnics aquí, Ja. nen. Avui? Uf! És un L'altre dia dèiem despitós que era un programa patera, avui això és un programa de primera, nen. Sí. Ui. Ja. No, I a més, avui tenim un nou càmera, el Nico, el Max, no ha Sí. pogut venir, però tenim el Cesc. Sex bomb, you're my sex bomb. Vale, ja està. No, i atenció, perquè el Cesc té alguna relació amb Nil Moliner. Ara ho descobrirem. No, jo m'he informat saps què et vull dir? Jo, Periodista i investigador. Exacte. Ara- Dóna-li el vídeo aquest. Que Poders sí, dius- dóna-li el vídeo, dóna-li! Espera que us ho explico. A First Days, que és un programa que no destaca mai per la seva intel·ligència, mireu quina clase de física van fer. A veure. Gracias a este podemos transmitir el ver no por las noches, el poder conducir, el poder ver las televisiones, muchas cosas. Me parece que es un personaje muy importante en esta vida. Muy importante en esta vida. O sea, Però Einstein atenció, Què diu? ha inventat la tele. El vernos por la noche. Però sí, Abans què? Anàvem així, per la noche, abans que Einstein és què és? Què està dient aquesta senyora? Albert Einstein no era- Carolina, què dices? Era el de ¿Qué? ¿Es? despistada y No, pausada. despistada un Normal, poco, també, porque te has és la perdido de Carolina siglo. aquesta. No, però Clar. la cosa està... Einstein no era el de E igual a MC al quadrado? També. Einstein no? és el de la relativitat. Clar. I jo mira que sóc molt de... Vull dir, en el sentit de que jo no sé res de ciències. Vale. Res. Però aquesta senyora el que pitjor és que no ho diu sola i es deixa aquí, sinó que al sopar ho repeteix pitjor. A veure. ¿Cuál es el personaje histórico al que admiras? Pues el mío, como he estudiado algo de química también en el bachillerato. Pues Albert Einstein, porque creó la bombilla, y sin eso yo, vamos... Albert Einstein porque creó la bombilla. La bombilla es la que te falta, tía. Piensa un poco. No, però Home. lo pitjor, jo m'imagino aquesta tia, la Carolina, a casa seva, el dia abans dient yo no voy a hacer que se piensen que soy una tonta de estas que vienen. Me voy a aprender esto de la Wikipedia, este artículo, y van a No, pero es que ella, a part, diu, no, com he estudiat algo de química, dius, hòstia, una carrera, no, en bachillerato, Clar. que només fas una puta Estudiar assignatura. algo porque no, Claro. no supere los exámenes, pero... Que joder. no val. Jo he fet llatí i no sé llatí. Jo també. Ai, sí? Sí. Rosa, rosa, rosae, rosim. No, topeu les polles una miqueta. Vale, no, el pollo, pollae, no? No, jo ho vaig fer amb rosa, però bueno, aquí cadascú, escolta'm, els professors cadascú amb el seu tema. Bueno, No, escolta, però- em sembla molt bé això de que... Sí. Jo el que us volia demanar abans que entri el convidat és quin és el vostre personatge preferit de la història? Per aquesta nana és Einstein, però una cosa que no és, i no Edison. Per tu quin però el és? vostre Per tu quin és? El meu? Home, jo et diria, mira, Ada Colau. no. Ramon García, el presentador del Grand Prix, aquest home és un crac. Va fer allò i des de llavors no ha fet res més. Però és que va deixar un moment per la història. Tu, Gesti? A mi, Da Vinci, per aquella frase quan va arribar a Roma, que va dir Veni, vidi, Vicky, no? Victi, no, Benny, Vidi, com? Podeu deixar això de... Que fue Julio César, ya lo sé, pero estoy haciendo como la señora esta. Ah, per Ah. mi un tal Joan Grivé. Un pavo ben parit, que fa mogudes a internet, està passant... I on Es veu acabarà? que va entrar a una dutxa, molt rar, Ho sense millor de aigua, tot- molt tonto. Ho millor de tot que acabarà com el bou, a la droga. Exacte. No, és que, i diré el mateix, 50 euros para los tres, pero con comida, con comida. Bueno, doncs ja està, aquesta és la teva secció. No, perquè jo vull que ens despertem ara. Vale. Hòstia, Sí, nen. Vols que ens despertem? Atenció, si avui s'ha deixat enganyar una persona que ho està patant molt ara mateix, vull dir, és un cantant que, ojo al nivell que té per venir a la conquesta. Ens està pujant el nivell ara mateix, eh? Sí, Vull dir, no, completament. El públic que teniu aquí darrere hem dit, escolta, vosaltres heu vingut per la conquesta o pel Nil Moliner? Ha dit, no, pel Nil Moliner. No, a mi dit, pels dos... Sí. Han dit, Mentida, mentida! pels dos quan han vist que l'han cagat. Respeto, No, saps? sí. Per això crec que és el moment de que rebem amb un fortíssim aplaudiment, ja ho hem dit, a Nil Moliner! Ole, ole!
Ai, què tal, Nil? Aprova't al micro, què tal, bé? He de Estic dir una mica que- cagat, eh? Sí, per què? És el que Sí. ve més abrigat amb diferència. Home, m'han dit, fa fred, abriga't. Jo m'he abrigat, tu. I l'ha jugat molt bé, tio, perquè jo tinc fred Ja. al coll i a les mans. Sí, fa molt fred. Ens És hem que- precipitat amb això del dia de la ràdio, però bé. Jo ja et dic, ens hem trobat aquí al passadís i he estat com una senyora gran de ei, però posa'm aquesta camisa, fica't una jaqueta, eh? Posa la rebaqueta, nen, la rebaqueta. Molt senyora gran, m'he Sí, sentit. bueno, és el que té, no? Ja està, Vull dir, tio. t'agrada, no? Bueno, Nil, gràcies per venir a la Conquesta. A vosaltres T'han per enganyat convidar-me. una mica, no? Bueno, una miqueta. Però aquí estic, no? Ja està. Clar, perquè avui portes dia de promo, has estat als Sí. 40, RAC 105 i t'han deixat el millor pel final, la Conquesta. Conquesta. De fet, ja t'ho he dit que vinc amb la de la Judit Mascó Sí, és i veritat. ara aquí. Sí. Però bueno, La Judit Mascó. la Judit Mascó. Tenim- Encara està viva i deu seguir i deu seguir igual de guapa. Bonica. Mare meva. Escolta, estem escoltant el Despertar, que és la teva última cançó. Més o menys, a tu quina hora et despertes? Volem saber a Jo veure soc si bastant l'artista matí... Bueno, no, ara bastant matiner, diré, a les 10 de la... No, No, 7 i mitja, 8 em desperto. Ah, molt Està bé. bé, no? Home, Per no, ser és què? molt d'hora, Vale, això. vale. Això és molt Sí, d'hora. per cert, jo a vegades dic, quan em tiro, m'aixeco tard, porto vida d'artista ara. El que ets és un vago de merda, que te'n vas a dormir a les 11 i et aixeques a les 10. Bueno, però sobre aquesta vida d'artista, el Pau ens comentava que vida d'artista és aquell que va amb moltes dones. Això ja t'ho explicarà ell després. El Però Pau què, de també Pons. passa això o no? Ojo, bueno... Ai. avi- Avui Ara què he de dir, ara què he de dir, ara què he de dir. Me cago en la merda de Conquesta. Ara què he de dir? No, bueno, això cadascú fa el que vol. Ah, No, mira, mira, molt bé, ah, molt bé. cadascú molt fa el bé, que vol, molt ben ja. jugat, Que molt bé, diplomàtic. molt Però bé. no, jo em llevo d'hora. Sí? Jo em llevo d'hora. Escolta'm, a part d'aquesta cançó, volíem fer-te una pregunta. Aquesta és de l'Abram, vull fer-la tu perquè sé que et fa il·lusió. Quan pagues de llum? Perquè tanta llum, tant encendre llums, què passa amb la llum? Endesa patrocina la Bé. cançó. Pues ara he pagat bastant de llum, però tinc un calefactor encès tot el dia, Ah, llavors això xupa, ah. això xupa, Tio, això xupa. Que Molt no bé. siguen los calefactores, perquè, tio, quan et lleves i et dutxes, sí o no? És com... Ja, és fotut el tema, eh? Home. Però és màgic, el calefactor és màgic, és màgic. Però és un... I el vas movent per tota la casa o el tens Clar, instal·lat? és un que em va costar baratíssim, Molt ja us bé. diré després la referència, boníssim. Wallapop o botiga? Botiga. Es nota aquí els calés d'artista? Bueno, Clar, 14 eurillos, tampoc. Es noten els calés d'artista. El petit Amb una cosa o comerç. altra, amb una cosa o altra. O sigui, t'has gastat més pasta ja amb energia que amb el mateix calefactor, tu creus, ja? Seguríssimament, clar, no, és increïble, sí. Sí, possiblement Total. has guanyat menys del que has pagat de llum, no, amb la cançó? A mi t'entenc hipotecat, no? I escolta'm una cosa, com pot ser que per anar a Eurovisió hagis de ser independentista? Tu també anies a Eurovisió al final o què passa aquí? Jo vinc a que m'ho diguis. És que és l'únic periodista de la Conquesta. O sigui, jo ja sé que Es no em nota. Ara és parlarà. quan marxo ja. Adéu. No, igualment, tu pots ser independentista o no, però per anar a Eurovisió el que està clar és que no pots dir-ho. Està liat. S'està liant, no? Sí. Un pèl. S'està liant. Bueno, és que és molt mediàtic, Eurovisió és molt mediàtic i llavors et poden sortir per tot arreu i ja ho hem vist. A No? tu t'hagués No. agradat anar? A Eurovisió? Sí. No, jo crec que no, si ja em costa representar-me a mi, imagina't representar algun Representar país. Vull dir, Espanya és sencera. És Però pensa que infumable. allà van a uns hotels. Ja. Hotels. I pues, jo Sí, li vaig clar. preguntar a l'Alfred quan va venir a la ràdio i vaig dir, escolta'm, què tal els hotels? Pels hotels. I em va mirar amb cara de... Què? Què m'estàs preguntant? Qui és aquest tio? Qui és aquest, no? I li vaig dir que el minibar està ple i ell... Me l'imagino en plan, enviant a la de premsa com un merdes m'has portat. Això no era una entrevista normal. I jo, Aquesta és la diferència, perquè jo vaig anar a un hotel l'altre dia i com sóc molt novato en això, em va fer fins i tot cosa obrir l'aigua de cortesia. Ai, ai, I vaig dir, què faig, l'obro o no l'obro? Em I clar, cobraran la vaig o no? obrir com molt cagat, la xamaga no vaig dir res. T'emportes les tovalloles també o no? Que no ho he fet encara, però No. ho faré. Sí, deuen ser dolentes, no? Sí. Bueno. Depèn de quin lloc. Com les sabatilles, tothom alguna vegada les ha robat. Sí. O sóc l'únic. Però són de paper de fumar, aquelles Sí, sabatilles, sí, sí, no? sí, sí. Bueno, tio, Són males. quan venen els convidats dius, té pega't això. Jo sí veig uns flip-flops d'aquells, jo me'ls enduc segur, tio. A sobre, com que me'ls foc a la butxaca i ja està, nen. I te'n vas allà i m'he gastat 300 euros per l'habitació, però tinc uns flip-flops. Jo fa poc vaig agafar una planta, que la vaig trobar molt cookie, però no, o sigui, no una planta... A veure, no una planta, però era com un centre de mesa molt guai. Vale. I vaig dir, esto para la saca, portava maleta gran i cabia perfectament. I ja està, no et van pillar. Li vaig regalar a la meva mare. Mira, mama, he comprat això. I Aquí, quedes de puta Quilòmetre mare. zero, com dèiem. És robada, mama! Muy bien, hijo! Joder, Hòstia, com no, aneu? però quina és la impressió quan toques davant de tanta gent, no com a Eurovisió, que evidentment és una bestialitat, però tu també has fet concerts grossos amb molta gent, ara últimament encara més. Quina és aquesta sensació quan i més veus que canten les teves cançons? És una sensació bastant bèstia que crec que no assumiré mai,
perquè de cops és molta penya cantant la teva cançó i dius, això és molt raro, i arribes a casa i segueix sent raro, vull dir que sempre serà raro, però alhora és molt bonic. És una sensació molt, molt guai. A sobre, les teves cançons es canten fàcil, tio. Sí? És que a Joan li costa. Vale. A mi em costa el tema en recordar-me de les coses. No, però en tinc alguna, tio, i és allò que jo si anés a un concert teu que no sigués previst, segurament em posaria a cantar-les també. Sí, cançons com aquesta, Hijos de la Tierra, que és un temazo. Aquesta és bona. Hijos de la Tierra, veus, aquesta? Aquesta és l'única que... En comptes de cantar Joan Petit quan balla, cantava això el Joan. Directe, Un moment, és que I la de les luces, també, No, home, és que aquesta jo crec que l'ha cantat tothom. És que des de tot darrere ens van fent, mira, que es veu que tenim un nou de públic allà. Senyor! Hola! Què tal allà arriba? Hòstia! És que m'anaven dient, mira, algú, i jo com... ¿Se trabaja bien o qué? Estás colgado, Prou. Això no està per xistes, que encara t'has concentrarà i que quedaràs explotat al tema. Molaría molt que la típica Impacto Total. Estaban haciendo un programa de radio. Y aquí vemos cómo... I quin boomerang que sortiria, eh? No, però està molt tranquil. Mira, ara li passen el menjar, no? Pobre tio, de veritat, que està treballant. Escolta, tu mai t'emprenyes o què? Vull dir, fan cançons amb molt bon rotllo. Vull dir, dona la impressió que Nil Moliner mai estaria emprenyat. Em costa emprenyar-me, perquè tu m'ho prenc així amb risses, però quan m'enfado... No estàs veient com està rebent Saco això? barrio ahí, ¿Quién signo del zodíaco eres? Yo soy Libra. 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 ¿Y Libra tiene alguna cosa Libra que tú sapiegas? No sé. No, puedes mirarlo, Libra, a ver. Oye, Siri, ¿Libra se enfada mucho? Com respongui això? No te... Merda, la Siri aquesta intel·ligent. No, doncs escolta'm, ara ell deia del barrio, doncs el Cesc al càmera... Sí, Cesc, hola, Cesc. Sou veïns? No. T'ho juro, home. Exactament. A 5 minuts, et va trobar comprant el pa, això m'ha emocionat aquell, Et va trobar comprant aquell. Et va seguir fins a casa, va ficar A ver dónde pica, a ver, va. Ell te mata la pena. Soy el cartero, i et va fer unes fotos que ara posarem per postproducció, dutxant-se, Amb el calefactor, no? i despertant-se a les 12 amb 5 dones. Ara! Aquesta és la... Ui, ha sonat fort, eh? Aquesta és la realitat de Nil Moliner, no? Hosti, increïble, m'has deixat sorprès. Què passa? Són veïns? Bueno, jo visc a Passeig Nadal. Ah, sí, vius a Sant Feliu. Sí, sí. Ah, ja està, llavors són veïns. Sant Feliu és un poble, són veïns. És que aquí tot es relaciona. I escolta'm, Nil, ara, com em comentàvem, cançons que enganxen molt, cançons teves, fins i tot també cançons pels altres que també s'han fet molt conegudes, però nosaltres hem fet una mica de recerca periodística i escolta'm, què passava el 2011? Començaves a penjar les teves primeres covers, oi? Covers. Què? Com es diuen? Covers. Cover! No, perdó. és guapíssim, és guapíssim. Es pot tallar això o no? No. Vergonya, tio, merda. La Bram és la típica persona que diu cover i ketchup, que sembla subnormal. I Twitter, Instagram, sí. Tio, quina merda. Vaig començar a penjar covers al 2011. A Instagram també? A Instagram i a Twitter. Oh, molt bé, fantàstico. Pues a veure qui riu més, perquè el videoclip Déu-n'hi-do, tio. Algo perquè... No, mireu, això és Nil Moliner cantant Todo de Pereza. No! Sí, tio, sí. Mira, tiqui. Nen. Ho escoltem. Ai. Feia fred també l'estudi, no? Ho he de comprovar. No hi havia calefactor, tio. Vuela conmigo, cuélate dentro, dime chico, dame calor, sácame brillo, hazme el amor en nuestro nido. No quiero nada más. I hi ha una cosa, com es diu llibre en català? És balança, no? Llibre és balança? Aquari, sí. Peixos? Ja l'hem fet passar prou vergonya al Nil, si parem-ho. No, però saps què passa? Que en realitat tampoc li tinc tanta vergonya si segueix penjat. Clar. Si segueix penjat a YouTube, no ho he donat a baixa. Clar, és la primera cover que surt en el teu canal. Cover, o com es digui. No, tu segueix en cover, ja està, no? Ara ja, Però tio. sobre que et mola el rotllo, tio, amb els micros, no sé què, amb el gorrito... Va ser la primera cover que em vaig gravar i la gravava jo sol. Estaves sol? La càmera... Play, si està el play... Vuela conmigo. I els planos que s'acosten sembla una grua, perquè ho sembla, oi? Jo he pensat, puto Nil, quins mitjans que té aquí amb la grua. Al fons de merda, però una grua, saps? Això, on és això? Era l'habitació de casa meva. Ah, molt bé. Ah, que bo. Sí. Molt bé. Em
amb el coixí d'H, que dius, hòstia, una posada en escena brutal. Jo crec que és màgic, és màgic. Ja, I quin és el moment del canvi aquest, d'aquestes covers a la teva habitació a fer una cosa més per un abast de més persones o més professional? Vas estar amb Civi durant molt de temps? Vaig estar amb Civi, grup Civi, vam treure 2 discos, llavors paral·lelament jo anava fent covers, les anava penjant a YouTube i també vaig començar a fer concerts de covers amb el Ferran Ignasi, la meva banda. I va haver una cover que va marcar com la diferència, que vaig fer amb la Pegatina, amb l'Adrià Sales, de Pegatina i Charango i companyia, de la Rosana. Llavors li vaig enviar a la Rosana, em va contestar la Rosana i vam quedar amb la Rosana. Que bo! I jo, clar, aquell dia tremolant tot el dia. Que bo, quan venia cap aquí, doncs més o menys igual. Exacte, la mateixa impressió. Una cosa, jo li volia llegir l'horòscop a aquest noi, però no sé com es diu llibre en català. Algú sap? Algú sap o què? És balança. Balança, ho sabien, Balança. Pues És per no és que ho sigui i no sàpiga com es diu en català. M'ha agradat molt que t'has girat al públic, a veure si algú em salva. No, clar, rotllo ràpid. A veure, anem a llegir-te l'horòscop. Això, La Conquesta, un programa molt tranquil. No, m'encanta. A veure, tenim... És per aquests dies, Vull dir, això no és una cosa passada, Vale. és actual, Estic nerviosíssim. Tindràs una setmana de molta comunicació. Mira, ei! Notaràs que et relaciones amb facilitat i que les coses et van de cara. Oh, yeah! Aprofita el moment i les fes una forces cover. per ajudar aquelles persones que ho necessiten. Dóna-li 50 euros als yonquis que Ara, vegis per ara. Barcelona. O si no, nosaltres som 3 però no som yonquis. Si vols. Voleu, jo puc repartir calefactors, 14 eurillos. ens val, vull dir, ens val. Vale. I el teu dia de la sort és el dia 15. El dia 15. Aquest divendres? Vaja. Divendres, Just demà? Sí. Just demà? Diguéssim. Clar. Just demà... Sí, perquè això ho estem gravant dimecres, però s'emet dijous i demà... Vale, doncs demà ja em llevaré a les 6 del matí, saps? Per enxufar-me... Vale. Que em vinguin coses Que em bones. vinguin coses. Li fotem canya o no? Sí, no, a la meva espera, que ens supersecció? queda l'última pregunta, que ens la va fer el convidat anterior. Vale? Nosaltres et fem una pregunta que t'ha fet el convidat anterior sense saber qui eres. És la primera vegada que ho fem. Llavors, després d'aquesta pregunta, tu hauràs de fer-li una pregunta al següent convidat sense saber qui és. Vale, m'encanta. I el convidat ens va preguntar, molt d'actualitat, quanta panoja tens? I així. Com no has anat a la resistència, Clar, ara ja està preparant. Ja m'he fet la pregunta. Pues mira, m'he comprat un calefactor i no he suat. Vale. Vale, vas bé, 20 euros. Jo crec que 20-25, ara menys perquè m'he fet un cafè, Vale. més o menys, Però això. rotllo, que si se't trenca el calefactor te'n pots comprar un altre. Sí, però llavors ja apuradíssim, ja. Just, números vermells. Warning. Escolta'm, què li vols preguntar? Això t'ho ha fet l'Àlex Martínez Vidal, de l'Està Passant, Vale? aquesta pregunta. Saps qui és? No. És que li Però he heu vist vist a la mirada. la cara de... Molt bé. Li he vist a la mirada, li he vist. Vale. T'ha faltat mirar el públic. Qui és? Libra, no? Balança. Escolta'm una cosa, el següent convidat no direm qui és. Quina pregunta li fas al següent convidat? Li faria... quan s'aixuga el cul, si mira el paper o no. Merda, jo sí! No, boníssima pregunta. Potser, clar, depèn de... Uah, ara em sap greu. No. Quan s'aixuga els mocs, si mira o no, potser. No, quan t'aixugues mires en general. Clar, sí, el Ja cul, està. aquesta me la posem. Semen, caca, mocs, el que sigui. No, però és que és important perquè si no, quan sabries quan has de deixar-te de fregar? Pues olores! Bueno, jo vull explicar una cosa, Va, que és sí, endavant. un perfecte antenotario. Amb els meus amics el que fem és perfecte antenotario. Tu cagues i dius, ha d'haver-hi algú, vale? He fet perfecte. Llavors no mires i fas... Això ho has fet? Ho he fet i per sort va ser un perfect, vale? Però també conec la versió de no va ser un perfect. I tot de cop i Home, has de vigilar què dines aquell dia. Per favor, jo acabant parlant d'aquestes coses, però què hi ha feu? tietes aquí, saps? Ala, que asco. Home, si no tens barba, millor, saps? Perquè després... Prou. Sí, escolta, perdoneu. anem a calmar una mica els ànims, anem amb la secció del Joan, que se l'ha preparat i molt. I arriba el moment en què el Joan, te'l deixem, ara conduirà l'entrevista, serà, diguéssim, la teva No guia. pateixis, avui està... Tu mira que si m'he preparat la cosa que va sobre un test de Harry Potter i no m'he recordat ni de posar la cançó de tin, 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 tin. No, és que una setmana més posa secció Joan, farà un test al convidat. Bueno, des d'adolescents.cat... A partir d'aquí... Sí, i millor tot Des d'adolescents.cat, portal d'informació juvenil de referència a Catalunya, Espanya i al món. Anem a averiguar quina família de Harry Potter ets. T'agrada Harry Potter? M'agrada Harry Potter. Doncs ets una persona divertida, tranquil·la o inquieta? Quines eren, perdó? Público. Divertida, tranquil·la o inquieta? Divertida. El tio juga al perfect aquest com no va ser divertit. T'agradaria o t'agrada tenir molts germans? Tinc una germana, me l'estimo molt, m'agrada molt. Un germà està o estaria bé?
Fino, no? En voldries més? Fino! Està finíssim. Que se m'ha anat el xanto al cielo. Hi ha tres possibles respostes. Vale. Sí, m'agrada o m'agradaria tenir més d'un germà. No, no em vull, estic bé, sol. Un germà està bé. Un germà està bé. Vale. De moment està agafant molta Ets una intensitat, persona que es riu molt amb la teva família? No, no perquè la meva família som molt pocs. Sí, a casa ens agrada molt riure. Sí, a casa ens agrada molt riure. Qui ha fet aquest test està molt sol a la vida, Quin color de cabell t'agradaria tenir? Castany, pèl roig o ros? Rubito. Rubito. On t'agradaria viure? A una casa normal, a una casa al camp, muntanya, i tenir molt espai a l'aire lliure, a una casa molt gran i amb molts luxes? No, la de muntanya. Fina. Ai. Molt bé. Com són els teus pares? Divertits, protectors, estrictes? De tot això. No, són molt divertits. Per 3. Divertidos. A veure si pots marcar, Joan. Molt bé. Ah! Vale, s'ha marcat. Quina mascota t'agradaria tenir a Hogwarts? Prefereixo no tenir-ne perquè l'hauria de cuidar molt i no podria estar al meu rotllo. Un mussol o una òliba? Un gos, tot i que no em deixin. Primera, no I em qui liguis. té- Hòstia, Nil. I qui té un mussol com a mascota? Harry Potter, el puto Harry Potter. Ja, però no hi ha cap escena que jugui amb el mussol, vull dir, No. té el mussol per les cartes. És millor És un que loro. És que jugar amb un mussol... Bueno, imagina't, jugar cartetes allà a l'uno. Jo penso que un mussol l'únic que pot jugar és a tirar-li pedres. T'ho imagina't? Molt bé. Ets més de Gryffindor o Patrocina el Slytherin? Prefereixo que això ho decideixi el barret seleccionador. Gryffindor o Slytherin? Gryffindor. A veure. Ai, pues ja estic calculant, nen. Atenció, a veure, no diguis... a veure. Calculating. Powered by Plywood. Ets una persona que li encanta estar rodejat de gent. I per tu l'important és la família. Ets dels Weasley. Qui són? Els Weasley. El Ron i aquesta gent. I ara, no ho farem, perquè ja està fallat, ja n'hi ha prou. Però tenia un de quin membre de la família Weasley ets per si sortia dels Weasley. Mare meva, bueno, fora aplaudiment per Joan, que quina secció més currada. Sergio. I que no parin aquests aplaudiments, un fort aplaudiment per lo Pau de Pons. On està? Pau de Pons. Pau. Oi, tal. Que, molt bé, que arriba. Desprintant. Arriba Com ho hem de... Pau de Pons, que és el nostre trobador per excel·lència, és qui ens porta, ens aproxima la llengua. Pau de Pons, què ens portes avui? Sí. Sí, se sent. S'ha d'encendre. S'ha d'encendre. Està encès. Enxufa una miqueta, poder. Sí. Se sent, Se sent o no? Ja. Ei. Canviem un moment, Compartim. Si no, mira, ens en porten un altre. Ens en porten Molt bé, un altre. mira, a Això veure. és... Ho esteu a tope, logística aquí, realment. Micros los que quieras, calidad ninguna. Aquí. I ara espera't perquè Això- el cable arribi. Les proves en directe... Micros i cervesa, Sí. el que vulguis, nen. Escolta'm una cosa, ens arriba o no? No tenim micro? Vens aquí? Vinga, va, vine aquí. Compartim cadira, Pau. I així és me igual. rozas, va, Mira, mira. compartim cadira. Això és el que té la conquesta, amics. Pressupost Ja zero. està. fins Ara que sí que et puc apropar la llengua, si Ara, vols. ara a veure si ens fitxa RAC1. M'he tensat. Espera, porta això. A veure, exacte, la secció. Sense A veure, el- bon, saluda el convidat, no? Nil, et salude. Com va? Tens nom de riu, eh? Has vist? Jo sóc més del Segre. Saps què diuen? Val més un traguet de vi negre que tota l'aigua del Segre. I amb Nil què diuen? Diuen, m'estimo més una cançó del Nil que melon per Nil. No t'han dit mai, això? A veure, anem al grano. Què portes avui? Posem- Tu que ets del món de l'artisteo, Aviam. no, deus... Oi, la representanta. Qui ens diu? Està flamenca la teva representanta, eh, mica. En acabat ja farem fenya. Pau! No, Pau! no, home, no, Que escolta. no tornaran. No, espera. Ets de Sant Feliu. Sí. Saps què diuen? Saps què diuen? A veure, dispara, va. No saps que les de Sant Feliu s'han comprat una escopeta? Per què? Per què? Per matar tots els pardals que surten de la bragueta. Ja. No, tu que ets del món de l'artisteu deus conèixer a la Maia, que es veu que no s'afaiten les aixelles. Des d'aquí, que tothom faci el que vulgui, només faltaria, escolta'm. Perquè on hi ha pèl hi ha alegria, però també hi ha porqueria. I on hi ha mata hi ha patata. Tita dreta no creu en Déu. Perquè hi ha coses d'aquestes marranes que si les dius amb rima i amb cosa popular, entre més bé ho pots dir. Com ara, si et diuen que la tens petita, fot-los un cop de tita. Fill de puta, qui té la polla bruta. Aquest ja ha anat amb el matxet directe. Ceba crua fa créixer la cua. Guaita com riu l'Osuri, me cago. No estic entenent gens la teva secció. Jo tampoc. No. Ha vingut Dites amb un populars. so... Ha vingut amb el rabo fora, nen. Molt, però Però popular, tot. picant. Dos cops. Espera, a veure que acabi. A on vegis forat, Ai. planta-hi la fava. Que no rima La- ni res.
No, aquesta no. Però aquest sí. La dona casada, quan no té el marit, s'hi sol ficar el dit. Ai. I la que no és casada? La que no és casada... Busca l'arengada. Ah, exacte. Ja. L'home... Aquell ja no pot. L'home casat... No, l'home solter... Però això és un monòleg o què? L'home solter és un home incomplet. Ara, l'home casat és un home acabat. Tens nòvia o no, tu? No en tens? Hòstia, no ho sé, ja. Pregunta-li al públic. Es verdad, Nil Moliner. Nil Moliner, novia? Nil Moliner está emparentado. Però estaves imitant a Jorge Javier Vázquez? Que fuerte. Però què té? Una mica sí. Pau, a veure si tu et va donar 50 euros al bou. Has Aixerta, gastat en droga? I no li vas fer cas, exacte, i no eren comida. Aixerta, tenen la figa oberta. I les de Linyola rosten la cassola i em foten el sal a titola. Bueno, aquí hi ha més per aquí. El tio pot estar així fins que s'acabi el judici. Xiquetes, mengeu peix que la figa creix. Pau, vale. Ha sigut suficient. Vols parlar del judici? No. Es veu que ahir el Carles Mundó, que va ser el primer dia de judici, el Carles Mundó, es veu que va anar a dinar fort amb un italià d'allà al costat i va estar, la part del judici de la tarda, va sortir 3 vegades al vàter que es veu que no se li va posar bé el dinar. T'ho juro, això ho vaig veure, em vaig xupar tot el judici. Es van cagar en el judici. Vale, Pau, ja estàs? Això és el que portaves avui? Sí, vols alguna cosa més? No, semblarà poc. Jo no he tingut prou. No, jo en tinc prou. El que sí que... Bueno, un fort aplaudiment per lo Pau. No cal. Vull aprofitar per pactar... L'altre dia ho vaig fer amb el Miquel del Roig, en directe, quan hi ha càmeres és bon moment. Nil, marxa, és el moment. Abans es fèiem los notaris de firmar coses, però ara com que queden les càmeres gravat, firma aquí un contracte amb la càmera, fa un featuring amb el Nil Moliner, va. I si no vull firmar, puc no firmar, no? Encara que hi hagi càmeres. No ho firmin! Ho havia provat. Home, doncs que pensa que no... És que clar, has fet cunya d'Holàndia. Ja. Però un cunyat de la Catalunya endins, Ben fet, Escolta'm, Pau. fem una cosa, per acabar bé el programa, perquè, no, queda't, si vols, ens podries tocar una cançó, Nil, com ho tens? Sí, una cançó o el que vulguis. En plan, si és que no... Ens pots tocar una cançó o el que vulguis, Jo em deixo. A veure, Pau, el Nil ens... Va buscar la guitarra, el Nil. Acabarem amb una cançó, o sigui, Pau, més que res perquè... Trau-me el micro. Si et traiem el micro, passem... O sigui, com veieu, la infraestructura de la Conquesta és meravellosa, tot això. RAC1, si ens estàs veient, fitxa'ns. Volem... Ara segur que ens fitxen, O mentre no ens facin fora del país, jo ja em sento bé. Doncs bueno, en el superescenari Terrassa de la Conquesta, d'Aula Ràdio, avui tenim el plaer de comptar amb Nil Moliner, que ens tocaràs... La cigala, diu. Sisplau, podeu fer fora, no? Sácalo de la terrassa. Tocaré el Despertar, que és el single. Ara. Fem Molt promo, a favor. Doncs vinga, va. Som-hi. Te preocupan los años que pasarán, te preocupan las cosas que llegarán. El presente es el viaje que escribirás del pasado. Nadie se acordará si la luz se apaga con el tiempo. Que la oscuridad no te dé miedo. Saca las armas de tu corazón, que la luna brilla más que el sol y siempre me tendrás aquí presente. Tengo miedo al despertar, que la vida en un segundo se va. No te detengas, mira para arriba, que el tiempo no nos va a esperar. Tengo miedo al despertar, que la vida en un segundo se va. No te detengas, mira para arriba, que el tiempo no nos va a esperar. Poco a poco vas a salir de aquí, sonriendo, empezando a vivir. Dejaremos la tristeza para poder darle la vuelta. Viajaremos de noche y sin dormir, acostumbrando el cuerpo y sin seguir, descubriendo las maneras de vencer todas las fronteras. Siempre me tendrás aquí presente. Tengo miedo al despertar, que la vida en un segundo se va. No te detengas, mira para arriba, que el tiempo no nos va a esperar. Tengo miedo al despertar, que la vida en un segundo se va. No te detengas, mira para arriba, que el tiempo no nos va a esperar. Nil Moliner, a la Conquesta, moltes gràcies per haver vingut. Vosaltres, moltes gràcies. Tornaries ara, si ara donessis l'oportunitat de rebobinar el temps i dir, vols anar? Tornaria.
Tornaria, però sabem el meu símbol, no? El Sí, llibre. llibre. I sobretot, tornaria, però amb la condició de fer un notari davant de vosaltres. Vale. Fins i tot el tio de l'andana ha aplaudit, hòstia, ja! Ole, ole! Bueno, i Bona fins jornada, aquí la nostra conquesta. Ja ho sabeu que ens podeu seguir a través de Twitter, Facebook, Instagram, pel carrer per on vulgueu. Abraham Orriols, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres i al Nil sobretot. Ara. Gràcies a ara. vosaltres. Gràcies també a Sir Joan. Gràcies. Lo Pau de Pons no puc dir el mateix. I a tot aquest públic meravellós que no ha vingut a veure'ns, sinó el Nil Moliner. Gràcies! Ens veiem dijous vinent. Adiós, adiós!